Aquest any en fa 90 d'un episodi històric que encara causa polèmica a la Catalunya d'avui, els anomenats Fets d'Octubre del 1934, que van començar amb la proclamació de la República Catalana per part del president Lluís Companys i van acabar amb la ja coneguda imatge d'ell i el seu govern empresonats. La Fundació Reeixida, que presideix el nostre convidat Oriol Falguera, impulsa aquest aniversari. Un aniversari que també comporta la revisió d'algunes figures protagonistes d'aquell moment, com Josep d'Encàs. La Fundació Reeixida és una entitat de memòria històrica que ha estat el motor d'altres variades commemoracions, des del centenari d'Estat català fins al dels Pastorets de Folch i Torres. Oriol Falguera, benvingut aquí a l'I Bona Lletra. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. Doncs a veure, comencem pel principi, si sembla, i amb voluntat de ser pedagògics, perquè, esclar, pot haver-hi, segur que hi ha gent que ens està veient, que no sap ben bé què va passar l'octubre de 1934, que jo he provat de dir-ho en dues frases, però hem d'explicar-ho en 3 o 4? Sí, s'hauria d'explicar una mica. Jo potser rebobinaria una mica i m'aniria al 14 d'abril de l'any 31, Proclamació de la República. que és quan el Macià proclama la República Catalana. Llavors, quan el Macià proclama la República Catalana, al seu costat, tot de gent que tindrà a veure amb el 6 d'octubre del 34, li diuen de muntar, organitzar una guàrdia cívica per guardar aquella naixent república. Com sabeu, aquella naixent república, al cap de 3 dies esdevindrà la Generalitat de Catalunya. Per tant, què tenim? Del 31 al 34 hi ha un gran pas, d'acord? I tenim tot de gent, això estàvem mirant només a Catalunya, però si mirem a Europa, des de l'any 22, un senyor que es diu Benito Mussolini mana a Itàlia, a l'any 33 un senyor que es diu Adolf Hitler mana a Alemanya, i per tant Europa està agafant camins que tornen a ressonar al segle XXI. I per tant, què ha passat? Gent diu, hosti, hem de fer un altre alçament. Per fer aquest alçament és quan el 6 d'octubre el president Companys... I li afegeixo una cosa, potser a Espanya, en aquell moment l'estat espanyol, mana la Confederació de Derechas Autónomas, la dreta. Sí, mana la dreta pura i dura. I amb estil fagititzant. O sigui que, per tant, tot es repeteix a la història. Llavors, el president Companys, el 6 d'octubre, proclama l'estat català dins de la República Federal Espanyola i, per tant, aquella mateixa data hi ha 3 línies de treball. Una és la que vol fer el govern, de dir, escolta, tornem a reafirmar-nos amb drets i amb república. L'altra línia és la que aprofitarà amb en D'Encàs a davant, amb el conseller D'Encàs, i en Daniel Cardona, tota la gent d'Estat català, de nosaltres sols, el Partit Nacionalista Català, tota la gent independentista que està fora de les institucions, de fer un cop i fer un aixecament a la irlandesa. I també molta gent lligada a tota la part sindical i la part més extrema esquerra a fer la revolució social. Per tant, aquell dia hi haurà un conglomerat de coses que passen a Catalunya ràpidament. O sigui, el 6 d'octubre aquell del 1934, quan surt Companys i fa aquesta proclamació, al darrere hi ha tot aquest... Hi ha tot un guirigall de gent. Tot un guirigall. Per tant, vol dir que, per una banda, per exemple, a més d'una 50ena de poblacions de Catalunya es proclama l'estat català, i per tant s'alça, per exemple, a l'Ajuntament de Vic tenim la fotografia, a Igualada tenim la fotografia, a Sitges tenim la fotografia, que l'Ajuntament, la gent treu la bandera republicana espanyola i pengen l'estelada. Tenim el rest de poblacions que no tenim la fotografia, però per exemple es proclama la República Catalana, la República Socialista, la República Comunista, l'estat català, cadascú fa el que vol. I, per tant, l'exèrcit espanyol té molta feina perquè hi ha gent que s'ho pren en sèrio. De fet, hi ha historiadors que diuen que potser la guerra dels 3 anys, la guerra civil, va començar potser el 34. Per què? Perquè van començar a haver ajustaments de comptes entre uns i els altres. Ara parlarem una mica de la connexió després dels dos fets històrics. Aquest moviment que passava i que cristal·litza en aquests fets d'octubre tenia també un component social, perquè al darrere hi havia un moviment, sobretot el món agrari, molt potent, sindical, diguem, que és la Unió de Rabassaires. O sigui, tota una part de reivindicació, un caliu social al darrere. La gent d'Unió de Rabassaires, també, per exemple, gent lligada a l'Aliança Obrera, que volen fer la revolució social perquè arran d'unes lleis que s'han d'aprovar pels conreus, hi ha una gran discussió, aviam què s'hauria de fer amb això, perquè pensem que això, una mica, molta part de l'estat espanyol encara vivien com si fos a l'època feudal. Per tant, el senyorito tenia moltes terres
i la gent que ocupava aquelles terres rebien un tracte molt dolent. I per tant, tot això es lliga i aquell dia esclata. Què és les coses, quina imatge tenim? Per exemple, doncs tenim l'exèrcit espanyol baixant per la Rambla i anant a la seu del CATSI. El CATSI era un sindicat que es va crear l'any 1903, un sindicat catalanista i de classe, que esdevindrà independentista a partir d'en Martí Julià i de l'any 22 d'Estat català, i que seguirà endavant, i això que és, tindran allà a la Rambla de Barcelona el seu local social, i per tant l'exèrcit espanyol planta unes bateries amb canons, bombardeja el CATSI, i d'allà surten els tres dels morts del nostre bàndol. Jaume Conte, en Manel González Alba i l'Amadeu Bardina. Sempre, des de l'independentisme, han reivindicat 3 morts de part nostra, però aquest any, quan fèiem el recompte, n'hem comptat 74. Per tant, vol dir que aquí que sempre la revolta s'acostuma a passar a l'octubre, igual que passa per Rússia el 17, diguéssim. Per tant, vol dir que quan hi ha una revolta hi ha baixes, malauradament. I per tant, l'any 34, que us proclama l'estat català, tenim 50 poblacions amb estelada, moltes poblacions amb república catalana, estat català, república socialista marcada, tenim 74 morts a la nostra banda i tenim, quan acaba la revolta, que hi ha poblacions que al cap d'un dia rendeixen, 2 dies, 3 dies, tenim 3.400 represaliats. Va haver-hi una repressió dura, que nosaltres tenim aquesta imatge que hem vist en alguna fotografia històrica, que és el president Companys i el seu govern darrere unes reixes, que és molt gràfic, perquè està darrere unes reixes, però va ser més ampli que tot això. Va ser espectacular. Aquesta foto està feta amb un vaixell, perquè els van posar molts dins de vaixells, doncs vaixells que hi havia davant del port de Barcelona, davant del port de Tarragona i presons arreu. Llavors, hi havia tants presoners que no cabien a les presons. No cabien a les presons i, per tant, agafem, igual que el 2007 ens portaven policies en vaixell, doncs aquells vaixells després acabaven a ser presons, diguéssim, pel nostre govern. Què haurà passat? Que això al cap d'un any, tot aquesta gent començarà a sortir, a partir del 35 hi haurà els judicis. De fet, amb els judicis, quan després hem anat seguint això dels ajuntaments amb les estelades, perquè vèiem que la població X representa a l'alcalde, entrava a l'Ajuntament o al poble. Per exemple, tenim una fotografia boníssima de Badalona. A Badalona tenim una fotografia de l'Ajuntament amb l'estelada i el poble com estan en manifestació cap allà. Vol dir, o per exemple, jo que soc de Mollet del Vallès. A Mollet del Vallès es va proclamar l'estat català. En Jordi Cuixart, que és de Santa Perpètua, amic meu, és Santa Perpètua, es va proclamar l'estat català, que realment vol dir que les poblacions que ara han canviat de bàndol i que són d'altres colors, als anys 30 eren nostres, diguéssim. Ho dic perquè també era com canvia la història, la població, la gent... I per què fracassa el moviment aquest i la proclamació? Perquè aquí hi ha molta... També hi ha molta discussió, o sigui, què passa? No estan coordinats, és com un moviment massa improvisat. No, hi ha coordinació, però no hi ha entente, perquè igual que va passar el 2017, el govern deia una cosa i en feia una altra, doncs passa el mateix. Li encarreguen a un dels seus consellers, que es diu Josep Dencàs, de fer aquest alçament. I, per tant, hi ha un directori secret i es van trobant gent per fer això. La primera cosa que es feia és que als anys 30 tot es solucionava amb armes. I, per tant, necessiten armes. I, per tant, què acaba fent? El Josep Dencàs és qui desembutxa els diners per pagar part d'aquestes armes, perquè el nostre govern no ho dona. O, per exemple, el conseller Dencàs era el cap de governació, per tant, qui tenia la policia. I, per tant, què ha de fer? La policia estava ple de gent d'extrema dreta, espanyolistes, tots els sectors així més carques posats allà, i, per tant, què ha de fer? Substituir els mandos que pot, només els que pot, i posar-hi gent independentista. Per tant, quan els germans Badia i companyia entraran a aquesta policia. Per què? Perquè pensem una cosa, quan l'any 31 Macià proclama la República Catalana que es coneix amb Generalitat, hi ha 2 línies, o enfadar-se amb això, o bé, a poc, amb el poc poder que tens, intentar fer aquella República Catalana que sigui veritat. El Dencàs serà d'aquest punt de vista, dir, escolta, la policia, que sigui una policia catalana a favor del poble, representa. Per tant,
Ara hem vist que ens anava sortint aquesta figura de Josep d'Encàs. De fet, d'ell tenim un llibre que acaba de sortir fa molt poc aquí al davant, que és, si el podem ensenyar, doncs podem mostrar la portada del llibre, un llibre que han fet Fermí Rubiralta, Frederic Porta i Fèlix Vilagràs, aquest diu Josep d'Encàs i Puigdollers, que significativament diu aquí el conseller maleït. Sí. Per què el conseller maleït? Perquè justament amb ell li donen les culpes de què no va funcionar l'aixecament de l'octubre del 34. Li donen les culpes. De fet, el conseller maleït, qui ho diu és un mort. És en J.B. Culla, que ara fa poc temps ens va deixar, qui fa el pròleg, gran historiador, que fa aquest pròleg d'aquest llibre, i ell el bateja així, conseller maleït, perquè ell li diuen, tu organitza això, ell ho tira endavant de la forma que pot, ell està allà a governació, vinga armes amunt, vinga armes avall, no us rendiu, i el govern nostre s'entrega. I ell segueix allà, i per tant què ha de fer? Ha d'escapar i ha d'agafar el camí de l'exili. I passar a escapar-se. I, de fet, tindrà dos exilis, el d'Encàs. El primer, que és aquest, que en el 34 ha d'agafar, i recordem que l'any 34, sobretot si ens escolten joves, no hi havia internet, ni Twitter, ni Instagram, ni res, i per tant no hi havia xarxes socials, ni podia explicar el que passava, el que havia passat. De fet, tenim tot d'originals a la Fundació Reixida, de llibres dels anys 30, que van sortir el 34-35, explicant el punt de vista seu del 6 d'octubre, i un dels llibres més venguts els va escriure aquest senyor, el Josep d'Encàs. Llavors, els punts de vista de cadascú eren totalment diferents, no? Com una discussió, aviam qui tenia raó. I és curiós que al cap dels anys encara pervisqui aquesta polèmica sobre aquests fets, perquè encara és viva. D'alguna manera, no sé si aquest llibre també el que vol fer és reivindicar la figura de d'Encàs. Aquest llibre que suposo que Fundació Reixida també hi ha estat una mica al darrere. I ha estat al darrere, sobretot amb la presentació que es va fer al Museu d'Història de Catalunya, que és on sempre comencem els actes del que farem cada any, i aquest any toca reivindicar els 90 anys dels fets del 6 d'octubre. Es vam fer la presentació amb que a través de l'editorial Base es va poder presentar aquest llibre, i per tant vam tenir la família d'Encàs allà i l'auditori ple, com sempre acostumem a fer allà, explicant aquests fets. Després, la figura d'aquesta persona és molt controvertida perquè té els seus clarobscurs, expliquem, de lo més... tot el que li ha anat passant a aquest personatge, però, per exemple, sempre ha tingut aquesta etiqueta de feixista, quan aquest senyor era un senyor d'esquerres, però d'ordre, revolucionari, però d'ordre, i completament nacionalista. Per tant, aquesta persona l'any 23 ja entra a estat català, a l'any 30 ja està, per exemple, anant a l'estat espanyol, al Congreso de los Diputados, i retorna cop aquí com a conseller. Per tant, ell veu tots els passos de la política estant ell fora. Ell directament provenia d'una família adinerada, la seva dona encara molts més diners. Ell és metge. És metge, i ell el que fa és que quan, per exemple, està a Sanitat, que és el conseller de Sanitat, ell és conseller de Sanitat i de Governació, la primera cosa que fa és que obre hospitals públics, perquè fins aleshores qui s'encarregava d'hospitals era l'Església. I amb això hi ha una gran discussió, una gran baralla. Per tant, amb molts pocs diners posa Catalunya com si fos Dinamarca o Estats Units en aquest aspecte, de dir, hem de curar la salut de la gent treballadora, hem de curar la salut, ha de ser obert, hi ha d'haver llum, ha de ser públic. Això, si fossis un feixista, no ho faries, només pensaries amb tu i amb els teus, diguéssim. No, només ho deia perquè no ens mengem el temps de l'entrevista, però evidentment, el replantejament històric sobre la figura d'Encàs pot ser un dels punts importants d'aquesta commemoració. Però, esclar, m'imagino que de cara a l'octubre, des de Fundació Reixida, o en col·laboració amb altres institucions o organismes, teniu pensat coses per commemorar aquests 90 anys. Què està pensat de fer? Perquè això ens ho trobarem ja, quan tornem a l'estiu, ens trobarem amb la commemoració d'aquesta data. Serà perfecte perquè entre el setembre i el 6 d'octubre poden passar moltes coses. De fet, tenim diferents actes programats. I, per exemple, el que està clar és l'acabament. L'acabament el farem al CATSE. El CATSE ha explicat aquesta figura d'aquest sindicat nacional i de classe, que quan acaba la guerra civil, la guerra dels 3 anys, l'ocupa un sindicat falangista, i quan comença això que mal anomenem democràcia, l'ocupa un sindicat que es diu UGT. Imagineu. O sigui que, per tant, allò del CATSE, i actualment l'ocupa un sindicat que no s'entendria, no s'entén això. Allà, al CATSE, on van morir
Contabardina o González Alba bombardeat per les bales de l'exèrcit espanyol, acabarem. Abans que haurem fet tour per diferents poblacions, a l'Espai Macià de Borges Blanques, a Lleida, a Igualada, a Valls, explicant què van ser aquests fets del 6 d'octubre. Per què? Perquè diferents d'aquestes poblacions viuen hereus o familiars directes dels que van morir al CATS i per tant volem sempre, Reixida, expliquem, sempre tenim historiadors que ens avalen que el que diem és veritat, que ni ens passem ni per dalt ni per baix, però sempre volem anar a l'arrel, això d'arrels, memòria i orgull és el que ens mou, diguéssim, no? Que és el que ens cal per guanyar. Llavors, per tant, volem trobar aquestes famílies per dir, escolta, els vostres pares, avis ho van fer collonut, van donar la vida per la llibertat i per tant això s'ha d'agrair i si fóssim un país normal tots tindrien senyalitzats a les seves poblacions o a les capitals on van defensar la llibertat hi hauria alguna cosa que ho explicaria. Doncs això és el que tindrem, això és la commemoració d'aquests 90 anys dels fets d'octubre del 34, tan llunyans per una banda que ens poden semblar, tan actuals en segons quines altres consideracions i que ens ha costat aquí l'Oriol Falguera, president de la Fundació Reixida, que és una de les entitats que impulsa aquesta commemoració. Nosaltres acabem ara aquesta entrevista, moltes gràcies per haver estat aquí i continuem a l'I Bona Lletra.